Els infants tenim dret a la salut i a l'atenció sanitària. I bé, doncs... Quants són 24 per 4? Vostè, senyoreta, què diu? Nora... Calla, tampoc no sap res. Vostè, 96. Molt bé. Castigada. Tots els nens tenim els mateixos drets, inclòs les discapacitats. Eva! Passa! Hola, puc jugar? No. Doncs clar que sí, tots tenim els mateixos drets. I bé, doncs... Quants són 24 per 4? 96! Molt bé, anem cap al pati. Què fas, 4 a 8? Què passa, empollón? Estàs bé a Filipides? Fa fred? O fa calor? Tots els nens tenen dret a un nom i una nacionalitat.